Catalunya és un país de boscos, i no ens ho creiem o no ho coneixem. Aquest llibre neix amb la idea d'humanitzar el bosc. Si no el treballem, no convivim amb ell, no l'humanitzem, perdrem els aliments que ens donen, també. El que vam buscar és això, diferents cuiners catalans que ens expliquessin què treuen del bosc, què podem treure del bosc. Jo sóc un enamorat dels boscos. La recepta que hem escollit poder és la més antiga de gaig, no? Que és l'arròs de colomí i ceps. Primer, amb totes les carcanades, els petitossos del colomí, fem un caldo. Després marcarem la carn, retirarem i llavors el que farem serà posar-hi una mica d'all laminat, una mica de pebrot verd, ho rossejarem després amb l'arròs, posarem una mica de vi ranci, deixarem reduir i a partir d'aquí doncs ja hi tirarem el caldo i el començarem a coure amb les cuixes dintre. El pit no li posarem fins al final. 16-18 minuts de cocció que té els arrossos normalment i a taula. Digue-li tradició, digue-li com vulguis, però jo penso que és patrimoni nostre, no? Són aquelles coses que les hem fet així sempre, no les podem perdre. El bosc t'ho regala.